Comencem l'entrevista. Daniel Villanueva, per què produir? Doncs mira, Arturo Méndiz, el productor de Bastian Films, és amic meu des de fa molts anys i fa molt de temps que dèiem de col·laborar i treballar conjuntament en un projecte que ens agradés. I com va arribar a produir aquest curtmetratge? Va arribar el 2010 en forma de guió, un guió del Fernando Trullols. I què tenia aquest guió que els altres no tenen? Em vaig enamorar d'aquesta història perquè és un conte, és un conte agredolç, molt real, a més. I de què va? Sobre l'intent d'un pare perquè el seu fill gaudeixi de la nit dels Reis. Com va ser el procés? Vam treballar la producció, vam desenvolupar, vam crear, vam averiguar quant costava això i vam buscar el finançament i el vam tancar. Havíeu somiat en guanyar aquest Goya? No pensàvem que guanyaríem el Goya. Sé que sembla tòpic, però no t'ho pots pensar mai. No pots pensar mai que guanyaràs un premi tan important. Jugàvem fora de casa, no sé si m'explico. I a partir d'ara, què? Teníem planejat ja fer un segon curt en comú amb l'Arturo i aquest curt enguany el farem. A més, tenim molta sort perquè TV3 ha dit que ens ajudarà una miqueta. És un bon plató cinematogràfic al Camp de Tarragona? Bé, les nostres comarques són audiovisualment molt boniques, molt cinematogràfiques. Tenim espais naturals, tenim edificis, tenim de tot. Jo sempre els he vist, tenim pel·lícules pels carrers. I com veu la producció audiovisual a les nostres comarques? A nivell professional, dir-te que hi ha gent que està fent coses molt interessants, hi ha premiats, hi ha gent que guanya coses. I què li falta? No podem parlar d'una indústria perquè falten escoles de cinema, falten escoles de guions, falta cosa. És a prop el somni de fer un llargmetratge? Ara es tracta d'explicar una història ja no de 20 minuts sinó de 2 hores, i com et deia, que aquesta història atregui lo suficient com perquè la gent vulgui anar al cinema a veure-ho. És negoci produir un curtmetratge? Bé, fins ara dèiem que el curtmetratge no es feia per guanyar diners. Bé, l'Steve Jobs no estaria d'acord, Apple ha canviat això. Ara mateix ja es poden comprar curtmetratges, o si més no els drets per poder veure el curtmetratge a l'Apple Store, als Estats Units. Arribarà. El futur és la xarxa? Internet és el gran salvador, és la finestra al món. Internet ens permet fer un videojoc a Reus i vendre-la a més de 80 països sense moure't d'un espai de 20 metres quadrats. I quin és el sentit de tot això? El que importa, el que realment importa és la creativitat, les ganes, la il·lusió i el unificar tot això en un projecte ben acabat, ben polit, que a la gent li agradi. I el podem vendre, Va, digue'ns, ha sonat molt el telèfon des de diumenge? Bueno, hi ha hagut trucades, evidentment, i estem molt agraïts, perquè, clar, són aquestes trucades, aquesta gent que et felicita, les que te fan passar aquesta fase d'assimilació, acceptació, de dir, oi, escolta, que és veritat, que no ha guanyat un Goya, L'Arturo està molt feliç, el Fernando està molt feliç, tot l'equip del Barco Pirata està molt feliç perquè és un gran premi, és el màxim reconeixement possible a Espanya, i evidentment això segur que ens obre moltes portes. Hem acabat l'entrevista. Fins la propera.